al grau, bàsicament perquè des de petita m'ha agradat molt parlar en públic, expressar-me i el fet d'editar també. Llavors vaig dir, doncs aquesta carrera m'obre les dues oportunitats, tant d'un costat com l'altre. Llavors vaig dir, doncs endavant. Vaig realitzar les pràctiques del grau en una agència de màrqueting i publicitat digital. Vaig començar amb tot el tema de continguts, xarxes socials, etc. I actualment porto 3 anys ja treballant com a directora de projectes digitals. El que més m'agrada d'aquesta carrera és la part pràctica que fem els dilluns al Magical, perquè toquem molta varietat de programa, càmeres, i a més fem edició de vídeo i tota aquesta part doncs, és la que a mi m'encanta i fa molta il·lusió els dilluns. Si algú té ganes d'apuntar-se en aquesta carrera, jo li diria que no s'ho pensi 2 vegades, que aprendrà de moltíssimes temàtiques diferents, de molts sectors diferents, i tot això li ajudarà a tenir una base per posteriorment acabar treballant en allò que realment li agradi.